et fan por les alçades? No! Lo que me fa temor és no tornar-ho a passar mai tan bé com me ho estic passant ara. On m'has portat? Aquest és el meu refugi secret. Aquí componc els meus temes, Pilar. Canta'n un? No, jo no sabria què cantar-te. El que siga més important per tu. Ploren les paraules, cauen els acords. Darrere del teu nom volen les imatges, tornen els acords. Portant la teva olor, fum de l'herba entre les branques, vas cremant la millor flor. Pell de lluna amb ulls de pluja, alè de mil colors. Vas dibuixant el món, ploren les paraules, tornen els records. Ben boig del teu record. Cos contra cos confon quan el teu somriure mira a poc a poc. El meu neguit s'acaba quan sobre meu et mous a poc. Res ja no té importància quan el teu somriure mira a poc. El meu neguit s'acaba quan sobre meu et mous a poc. Res ja no té importància. Ai, tardarem molt a besar-nos. Les coses passen quan han de passar, Ni un minut abans, ni un minut després. Tot depèn del karma que tinguis, Jo veig el caos al meu voltant. Tu no? Sí, el caos, jo també. I la meva música serveix per transformar aquest caos en un cosmos. M'entens, no? Saps què et vull dir? Sí, el Cosmos és un pub de Reus superxulo. Reus? Afegeix una C. Una C? Si poses una C davant Reus, Sí. què surt? Creus, no? Creus! Què? Cap de creus, tia! On estem ara? Si tot està lligat, Hòstia, és veritat, tio, és que fort. Ei, tia, amb tu connecto quantitat, però quantitat. Ja. Estem a la mateixa onda, Vols una calada? Ei, però què fas? Ei, i les teves amigues? Ni idea, ja són grandetes. Ja, però ens enxamparan. I què? Res, que s'ha fet una mica tard. No deies que volies agafar el primer autobús? Bueno, doncs ja comprarem un altre bitllet. Vine i treu-te això que t'has posat. Si perdeu el primer autobús, és molt probable que no trobeu lloc en cap altre. Doncs me quedaré a viure aquí amb tu. En esta tenda. Estàs de conya. Sí, estic de conya. Crec que mai no havia estat tan de conya com en estos moments. És que no vull anar-me'n. Crec que tenia raó. Crec que tu i jo estem predestinats. Tu i jo? Sí. Hòstia, la meva família s'ho prendran fatal. I això al poble serà una bomba. Però és que jo et vull a tu. A mort. Content? Lluna, ha estat genial conèixer-te. Però jo crec que tu et mereixes algú millor que jo. Què vols dir? Que jo no valc per això, no sabria com fer-te feliç. Però llavors, tot el que m'has dit abans no era veritat? Sí que era veritat. En aquell moment. Tio, m'has enganyat com una criatura. Quin fàstic! No. Quina vergonya. Lluna, que podem ser molt bons amics. Ves a la merda! Rius de gent malferida corren sols escopint el seu
fracàs ja vençuts esperaran com sempre han fet l'aventura d'una nit mentre ploren de ràbia i per amor a un nom inexistent mentre riuen dins núvols passatgers cada dia més distants corren sols seguint pistes per trobar el refugi de l'acció, un amic que no estigui massa vist o l'ofrena de la carn que a vegades quan s'apaga el primer foc pot fer encara més mal i així acaben quan ja tot ha passat cremats per la veritat i cridant podré tornar enrere quan estigui massa lluny podré tornar enrere quan sigui massa tard podré tornar enrere quan estigui massa lluny podré tornar enrere quan sigui massa tard.